L'escola Jordi Pere Cerdà de Sallagosa, que és l'única que té el català com a llengua vehicular a l'Alta Cerdanya, encara el segon curs amb optimisme. El centre va néixer l'any passat, fruit de l'empenta dels pares i mestres de l'antiga Bressola de Càldegues, que es van constituir en associació per poder crear una nova escola. L'Ajuntament de Sallagosa va cedir un local i el primer curs, gràcies a les quotes dels pares i d'algunes ajudes públiques, es van poder iniciar les classes amb 20 nens i nenes. Ara, per aquest segon curs, ja hi ha 27 alumnes inscrits, que venen tant de l'Alta com de la Baixa Cerdanya. L'objectiu dels impulsors del centre és que els nens i nenes surtin parlant català, castellà, francès i anglès. La idea és treballar diferents idiomes, la llengua vehicular de l'escola és el català, però també treballem el francès, hi ha una mestra que és el referent en francès, fem immersió també en aquesta llengua, i després treballem també el castellà i l'anglès. En principi la idea és poder ampliar el personal i poder tenir també una mestra referent en anglès, i la idea és aquesta, que quan els alumnes acabin l'escolaritat puguin continuar els estudis tant en francès com en català. Els pares, per la seva banda, es mostren molt satisfets que el projecte educatiu hagi quallat i l'escola tiri endavant. L'associació Jordi Pere Cerdà, que mena aquesta escola i fa també curs de català d'adults. Per aquest curs tot va bé, ja plantejarem d'equilibrar tot el pressupost. L'any venint, normalment també, ja està previst equilibrar tot, però busquem també d'emplegar una mestra ajudant de més i necessitem alguns diners per pagar-la. Doncs aviam, hi haurà més nens també, gent que volen fer un esforç de posar els nens aquí, pagant una petita quota, i mira, el català endavant, i per nosaltres estem molt contents. Per tal d'aconseguir els diners necessaris per pagar aquesta nova mestra, els responsables de l'associació iniciaran en breu una campanya de suport popular.